fa ressò del paisatge. El terme es troba avui en el centre mateix de la discussió. Un interès, però, que és molt més recent del que en principi ens podríem pensar. Així, per exemple, quan l'any 1933, quan en l'Assemblea d'Alcaldes de la Costa Brava, celebrada ben a prop d'aquí, a dalt, al far de Sant Sebastià, ni el paisatge, ni encara menys la seva salvaguarda, fou un element prioritari. Aleshores, la màxima preocupació era, curiosament, com millorar les condicions d'accessibilitat a la zona. Llavors, el paisatge es trobava al seu lloc, incòlume, construït amb saviesa per la natura i treballat amb prudència per l'acció humana, i ningú no podia imaginar que algun dia s'hauria de protegir i menys encara salvar. El que conec més és el conèixer el fons des de Llafranc fins a Cal Estret. Jo era pagès, però allà era casa nostra, diríem, per anar a pescar, per les roques i per tot. I soc nat jo d'allà. Jo ho he conegut completament verge. Inclús per anar a l'hotel Sant Roc no s'hi podia anar per Calella. Es havia de voltar per allà a la Colina del Sol i baixar per un camí trencat de carros. Aquesta construcció en massa, si és pels amants de la naturalesa, malament. Ara, si és com a negoci, com a haver-hi a caler per la nació, bé. El paisatge ha canviat, és evident. En algun moment el paisatge era un paisatge humanitzat, però dolçament humanitzat. Les condicions de vida eren les que eren. El paisatge que tenim avui en dia és un paisatge 100% humanitzat, antropitzat i entutxanat, però també hem de dir que això té relació amb les condicions de vida actuals. En aquella època que no hi havia la carretera que arribava a Tamariu, si algú es posava malalt aquí, doncs mira, probablement s'acabava morint. Avui en dia no. És una costa amb molts penya-segats, no tenim una costa amb unes grans platges, tenim platges molt petites, arrecerades en petites cales, alguna una miqueta més gran, o que són les desembocadures del Vià i del Ter, que és una costa en què hi ha moltíssims entrants i sortints que acaben sent especialment, diguem, intensos o desenvolupats en el sector nord del Cap de Creus i en aquesta zona on estem ara. El paisatge rere costa és un paisatge molt monòton. Tant en tant algun turonet, així rodonit, uns camps, tot plans, però és molt monòton. I de cop i volta arribes aquí a la línia de costa i et trobes amb un conjunt de penya-segats, uns entrants, uns sortints, unes cales amagades, estretes, unes coves, unes foradades. És enormement ric, contrasta moltíssim amb aquest paisatge de rere costa. Queda el Crit és també semblant com era, la platja aquí al costat del Vedell. Hi ha la banyera de la Russa, que pràcticament és igual tal com la va deixar la Russa, però si vas baixant una mica cap a Calella, llavors hi ha disbarats a dojo. Hi ha els apartaments, hi ha les cases que han envaït el bosc, ja se sap, s'ha fet molt de disbarats. Calella també ha perdut molt, abans era una cala tranquil·la que recomanava la pau. Ara més aviat venen ganes de córrer. S'ha perdut l'essència, és una altra Costa Brava. Hem de pensar que en 50, 60, 70 anys no només el paisatge ha canviat, això és evident, és que ha canviat la mentalitat, ha canviat la manera de viure. Els que som fills d'aquí venim d'una tradició bàsicament de pescadors, de mariners, de gent vinculada al mar o a la terra. Ara tothom viu del turisme, això ha transformat totalment la nostra mentalitat, la nostra manera de veure el món, la nostra manera de guanyar-nos a la vida. Hem perdut una relació més humana, hem perdut una relació més intensa amb el paisatge, hem perdut un contacte més directe amb la natura, hem perdut aquest hàbit de parlar i de retenir la memòria a través dels més grans, hem guanyat qualitat de vida, això és indiscutible. El que no es pot tenir és un paisatge fantàstic i gaudir de la natura i al mateix temps queixar-nos perquè es construeix massa o perquè hi ha massa hotels. Es tracta de trobar una mica l'equilibri. Fins ara s'han fet coses que segurament ara ni serien ni es voldrien i probablement tampoc es podrien fer.
però això està situat en un context d'autarquia, que va haver-hi un boom turístic que va comportar que aquest país pogués passar de fer més badalls de gana que de son a tenir uns estàndards de benestar com marca la Unió Europea. Jo crec que hem passat d'una època de model Tutxana i ara hem d'anar amb un model Toscana. És a dir, el que està construït ja està construït, però traguem-li el màxim de suc, el màxim de valor afegit amb els temes culturals, amb els temes geològics, els temes naturals, els temes artístics. Per anar de vacances en una platja a prendre el sol es pot anar a molts de llocs al món, fins i tot gairebé a Madrid, que els hi munten un balla-balla, aquí no hi playa, una mica de sorra, etc. Madrid playa. Però un lloc com aquest, que tenim aquí, no un paisatge, sinó un paisatge, el paisatge d'en Josep Pla, el paisatge d'Anton Sharp, el paisatge geològic, tot això és realment excepcional i a més hem d'aprofitar el nom que tenim a Empordà, Empordanet, amb el triangle Adrià, Pla, Dalí, i ara hi afegirem també una mica els germans Roca perquè ens facin tots una promoció conjunta, perquè el paisatge, perquè es protegeixi, ha de ser rendible, han de sortir els números i llavors començarem a protegir-lo encara més. Tamariu, per exemple, no és un lloc on hi hagi una pressió molt gran urbanística, però hi ha llocs on la pressió urbanística és enorme, no? Anem una miqueta més cap al costat d'aquí de Llevant i anirem a Aiguaxelida. Són un munt de cases en allà que evidentment acaben de donar lloc a un paisatge completament antropitzat, completament urbà, pràcticament. El paisatge és el resultat d'uns interessos nostres, dels humans, no hi ha res que sigui ideal. El paisatge acaba obeint els nostres interessos, per tant, si en un lloc s'han fet unes urbanitzacions segur que ha sigut en profit d'algú o d'alguns. I no hi ha un paisatge idoni o ideal, hi ha un paisatge que sigui el paisatge natural sense la nostra acció, que això evidentment aquí no ho trobarem, i després hi ha el paisatge que tenim, que és fruit de tota aquesta llarga evolució dels nostres interessos sobre el medi. Els pobles justament més civilitzats, entre cometes, o més avançats, doncs han tingut una actitud de respecte amb el paisatge i en general de conservació. No? Entenc que el paisatge que nosaltres en aquest moment gaudim a Palafrugell també és el reflex d'aquesta actitud cultural i de respecte que s'ha tingut. No? Realment gaudim d'uns espais privilegiats, cert, insisteixo, que hi ha espais que es podia haver tractat d'una altra manera, però que en línies generals podem estar prou orgullosos. No?